Vaig pensar, per aquí, perquè per on vols bufar el regador? Per aquí, si t'ho està dient, no? Però després vaig seguir pensant, i vaig pensar, mira, fent una cosa aparentment tan senzilla com és donar-li la volta, així, veus? Jo aquí ja puc tocar flabiol i tamborí, no? Perquè si jo vull tocar així flabiol i tamborí, em foto cops al front. I no m'agrada, Llavors vaig pensar, dóna-li la volta, no et fotis cops al front, toques tranquil·lament flabiol i tamborí, però a més vaig descobrir que la regadora té moltes cares. Mira. És veritat, no? Però encara en té una altra, mira.